Avui us portem peus de porc guisats amb ceps. A continuació, els ingredients. No patiu si no els heu vist tots, que us ho deixem a la capçalera. Comencem? Aquests peus de porc guisats són un regal pel paladar. Vinga, Jordi! Primer prepararem una salmorra amb 100 grams de sal dissolts en 1 litre d'aigua. Ficarem els peus en un recipient amb aquesta aigua, ho taparem i ho deixarem a la nevera durant 2 hores. Passat aquest temps, treurem els peus i els esbandirem amb aigua corrent. Podeu utilitzar el mateix recipient per banyar-los o passar-li aigua de l'aixeta. La funció de la salmorra és aconseguir que la carn dels peus quedi compacta perquè no es desfaci durant la cocció. Un cop banyats, els eixugarem amb paper de cuina i els reservarem. En una cassola posarem oli i ficarem els peus amb el tall cap a baix. No posarem sal, ja que han estat 2 hores en salmorra i ja tenen la quantitat adient. Si no ens hi cap tot d'una vegada, ho farem en 2 tandes. Reservarem. Tornarem a posar un raig d'oli i afegirem al llarg. Un cop desfet, afegirem la ceba ben picada, el llorer i els alls prèviament esclafats. Anirem cuinant a foc suau fins que ens quedi la ceba marroneta. Per tal de no afegir més oli, anirem incorporant una mica de caldo o aigua perquè no s'enganxi. Les vegades que calgui. Per caramelitzar bé la ceba, estarem uns 30-40 minuts. Ara tocarà afegir el vi ranci. Deixarem que s'evapori l'alcohol i afegirem el pebre vermell picant. Donarem 4 voltes i de seguida tirarem el tomàquet ratllat. Afegirem també la canyella i les herbes aromàtiques. Integrarem bé tot i ho taparem. Ho deixarem fins que l'aigua del tomàquet s'hagi evaporat i quedi ben concentrat. Veieu? Així és com ha de quedar. A continuació, retirarem la canyella. No volem que els peus agafin massa gust. La canyella li dona un toc, però ho volem subtil. Incorporarem els peus a la cassola.
ben apretadets. No patiu, que després tindran més espai. Dibuixant un perfil poc visual, com un satèl·lit orbital. Seguidament, li tirarem els 2 litres de caldo. Nosaltres hem fet servir 1 litre de brou de pollastre i 1 litre de caldo d'escudella. Dels que van preparats, Aquesta recepta ja ens ocupa massa temps, així que els caldos preparats ens aniran perfectes. Ara ve la cocció més llarga. Deixarem els peus fent xup-xup durant 4 hores. No us relaxeu, que hem d'anar fent altres coses. Això sí, podeu aturar-vos un moment i aprofitar per subscriure-us al nostre canal. Mentre tenim els peus al foc suau, però amb bombolleta, anirem hidratant els ceps. Utilitzarem 1 litre d'aigua per 50 grams de ceps i ho deixarem un parell d'hores com a mínim. No llanceu l'aigua d'hidratar els ceps, que després la necessitarem. Un cop hagi passat 1 hora de xup-xup, donarem la volta als peus de porc. Veieu que s'han encongit una mica? Ara els podrem manipular millor. Taparem i deixarem que continuï avançant. Quan els peus portin unes 3 hores de cocció suau fent xup-xup, serà el moment d'afegir els ceps hidratats. Els anirem distribuint per tota la cassola. Nosaltres hem escollit ceps, però qualsevol bolet anirà bé. Veieu les bombolletes que fa? Aquest és el xup-xup que volem. Tornarem a tapar i que vagi fent. Ara farem la picada. En un got de túrmix posarem les ametlles, les avellanes, la galeta Maria, un parell de rajoles de xocolata i 4 grans de pebre negre. Us en recordeu de l'aigua dels ceps? Ara serà el moment de fer-la servir. Afegirem uns 6 cullerots aproximadament i triturarem tot amb energia. Quan falti mitja hora per arribar a les 4 que hem dit al principi, afegirem la picada triturada a la cassola. Uns moviments de hula hop, acomodarem els peus i taparem per últim cop. Passades les 4 hores de cocció, comprovarem que els peus estan ben fets. Últims moviments i clavarem un ganivet per verificar-ho. Sí? Estan bé? Llest!
Aquesta recepta requereix de moltes hores de preparació, però no em digueu que el resultat no val la pena. Mireu quin goig! Aquest guisat és espectacular. Us recomanem que tingueu paciència i que us el mengeu a l'endemà. Salut i bon menjar!